Avui, amb la revista Oliaigo, anem a conèixer el món de l'oli. L'oli viu un moment d'eclosió a Menorca i anem a conèixer una de les finques productores, a Binissaida. Ens ensenyaran els seus arbres, ens ensenyaran la seva plantació i després anirem al seu molí. I finalment, si el vent no ens impedeix, igual farem un tast. Anem a veure-ho. Hombre, Josep Maria, què tal, com estàs? T'enganxo avui al camp, aquí. Sí, mira, avui toca el camp. Sí, un bon dia. Bueno, vas protegit, almenys, no? Sí, perquè quan fa vent i una mica d'aigua has d'anar una mica... Has de treure la beca, exacte. Sí, és que són calvos més. Escolta, no, jo estava dient que el món de l'oli a Menorca viu realment un moment d'eclosió, perquè és que darrerament sentim parlar molt de l'oli, no? I jo crec que un bon exemple és la vostra associació, no? L'Associació de Productors d'Oli. Home, sí, crec que és important, perquè aquesta associació es va constituir precisament per fer una pinya a tots els productors d'oli, els que hi vulguin entrar, naturalment, i poder tenir una força i aconseguir una denominació d'origen, en aquest cas seria una IGP, en primer lloc, perquè tinguem aquesta identificació geogràfica que permeti que l'oli que produïm nosaltres aquí a Menorca es pugui dir oli de Menorca. Molt bé. L'associació és nova, no? És de l'any 2017 o una miqueta així? Sí, és relativament nova i a més és petita, vull dir... Quants sou? 22. En aquest moment són 22 socis. Déu-n'hi-do. No, ja que som uns quants. No són tots els productors de l'illa, no hi són, però sí que hi són una part important d'aquests productors, perquè l'illa ha crescut molt. Jo considero que en aquest moment hi deu haver, no sé, uns 22.000 arbres o una cosa així dedicats a la producció de l'oli. Que s'han anat plantant i que s'han anat recuperant, no? Sí, normalment plantant, perquè aquí el que hi havia era l'uastre. Alguns en aquesta finca hem fet alguns empeltes, fins i tot de l'uastre amb oliveres, però normalment són oliveres de nova plantació. L'uastre és l'olivo? Sí, no? L'altre fa l'olivó, que és aquella oliva molt petita, que té molt d'os, molt de rapinyol, diguéssim, i realment és molt cara de produir, per tant, no té massa sentit. Molt bé. I llavors, a nivell d'associació, el que heu anat fent, d'alguna manera, és fer força, no?, per intentar buscar la qualitat de l'oli. Sí, això, i sobretot, el que més ens hem dedicat, a part de fer, ja començàvem a fer cursos, enguany hem fet un curs de mestres del Màssera important, que ha vingut 30 persones. Perdó, el Màssera què és? El Màssera és la tafona. Tafona és el? És el molí. El trull i totes les coses, nosaltres li dèiem tafona, i el Màssera també es pot dir en català. Les dues són paraules àrabs, totes dues venen del grec, i totes volen dir molí. Molí, molí. Són les coses de formació que estem fent perquè volem posar molt d'interès en la formació per poder fer un oli qualitat. Perquè no es tracta de plantar una olivera i fer un oli bo. Això és més delicat, no? Està tot lo de l'oliva i després hi ha lo de la malta, que tot també s'ha de fer ben fet. Bé, el que te volia dir és que l'associació, però l'objectiu primordial ha estat fer el plec de condicions i l'estudi per aconseguir la IGP, la indicació geogràfica protegida, que això ho dona Europa, i quan tu tens, vol dir que tens un oli diferenciat dels altres i un oli que té un prestigi ancestral i actual. És a dir, perquè ens entengui una mica la gent que ens està veient, de la mateixa manera que hi ha la denominació d'origen del formatge, que hi ha la IGP també, crec, en el món del vi, i hi ha l'oli, d'alguna manera, per poder-nos identificar que realment es fa aquí i que es fa d'una manera i de qualitat, no? Feu aquesta indicació geogràfica protegida. I això va voler dir, estudiant les característiques que havíem de posar, nosaltres hem optat per no establir varietats, un lloc en tenen, però després és un problema el que no té aquesta varietat. És a dir, es pot fer en qualsevol tipus d'oliva. Qualsevol tipus de varietat d'oliva. Molt bé. El que passa és que ha de donar tota una sèrie d'índexs que no poden travessar d'acidesa, de peròxids, etc., que això no té massa sentit, però vull dir que és exacte, així com s'ha de produir. I la especialitat nostra, que crec que serà la primera que hi haurà en aquest món, és que ha de ser ecològic. O sigui que serà una indicació geogràfica que l'oli elaborat a Menorca... Sí, el qui no faci oli ecològic no podrà formar part de la indicació geogràfica protegida. I no podrà posar a l'etiqueta fet a Menorca. Oli de Menorca no ho pot... Oli de Menorca. És que la paraula és aquesta. El que vol posar en castellà pot posar aceite de Menorca, són les dues que
s'han establert aquí dintre. Això en aquest moment ja està aprovat per Espanya, està passat a la Unió Europea i allà ho ha d'aprovar. Tenen 6 mesos, ja n'han passat 2. Nosaltres confiem que si les coses van bé, a la primavera pròxima puguem ja tenir la indicació geogràfica, que això seria un pas important perquè totes les nostres etiquetes posaran oli de Menorca. Ja les podeu començar a imprimir així, no? Gairebé, no? Nosaltres, fins que no tinguis el sac, el blat del sac i ben lligat... No es pot dir res. No, Molt bé. no les fem. Molt bé, Josep Maria, doncs moltes gràcies. Gràcies, molt bé.